Ara, mentre puja, us explicaré que l'Oriol Massó, per aquells que no el conegueu, és el propietari de la llibreria Horitzons, oi? Bon dia. Bon dia i bona hora. Que és una llibreria especialitzada quan encara no hi havia llibreries especialitzades. És així o no? No, aviam. Aviam, ara m'ho explica. Bé, en primer lloc, bon dia a tothom. Comentar que jo faig la presentació, jo no sóc l'autor de cap d'aquests dos llibres, però sí que he col·laborat una mica amb la tria dels temes, etc, etc. Bàsicament perquè entre els meus molts defectes, almenys els públics, és que sóc doctor en biologia. Per tant, tot el tema d'animalets, ocellets i plantetes, doncs, durant una època va ser la meva feina, no? I ara, salvat això, vull dir, parlem del que tu vulguis. No, parlem dels llibres, parlem dels llibres. Jo el que volia era presentar a l'Oriol, perquè la gent sabés que, a més de ser muntanyer i de ser biòleg, tot això, doncs, a més té la llibreria i que, per tant, és una llibreria que està molt especialitzada en totes aquestes qüestions. Parlem d'aquests petits volums perquè són d'aquells llibres perfectes per dur a la motxilla. Exacte. La idea de la col·lecció aquesta, que de moment hi ha aquests dos volums, el de les plantes remeieres i el dels ocells amb, diguem-li, de zones aquàtiques, són llibres d'iniciació. El format s'ha triat fins i tot més que per portar la motxilla, per portar la butxaca. Per això és aquest format, així que pot semblar, sí, mi, tant i tant, que pot semblar una mica esmirriat, però la idea d'aquestes guies i de les que vindran al darrere, perquè en la cuina hi ha un parell o tres més, és que serveixin d'iniciació. És a dir, els que fem muntanya, i d'això doncs, jo fa un munt d'anys que m'arrastro per aquestes muntanyes de Déu, estem tips d'alguna manera de trepitjar coses, veure rastres i tal, i si tenim una mica d'interès i de curiositat, doncs pensem, i això què és? Doncs la idea és poder portar això a la butxaca, triar una mica, dius, mira tu, escolta, aquest cap de setmana me'n vaig als Aiguamolls de l'Empordà, per dir els que siguin, doncs m'emporto de les zones humides, o aquest cap de setmana me'n vaig a, doncs, per la zona del Carlit, m'emportaré el de plantes de muntanya, que és un dels que estan en el forn. Però sempre no anar a la llibre, a la guia especialitzada, que per això ja hi ha altres editorials que toquen molt bé el tema, sinó a una cosa d'iniciació, i fins i tot pensant una mica per aquell que té fills i els hi vol ficar el cuquet aquest de la natura, o intentar ficar, perquè a vegades no és el mateix amb els nanos, el cuquet aquest de la natura i ensenyar-los doncs, com identificar-ho amb una guia. Per això s'han triat fotografies en lloc de dibuixos, perquè la fotografia és més fidel. El dibuix també té la seva gràcia, però bueno, al final es va decidir per fotografies. I unes descripcions breus, però que ens permeten fer una identificació ràpida, almenys de les espècies més freqüents. I més quan estem vivint un moment, no sé si ho compartirà, que hem passat d'estar molt atabalats del soroll, de tenir moltes coses a fer, de buscar també aquesta sortida cap a la natura com una manera de desbravar-te, i amb tot el tema del confinament encara més, no? Bueno, la prova la tenim amb l'overbooking que hi ha hagut aquest estiu al Pirineu. Però això és bo. A la Cerdanya n'hi ha hagut molt, però penseu que Ordesa, una tercera part dels dies d'estiu han tingut que tancar. Per Ordesa, igual que Sant Maurici, hi ha aigues tortes, el que passa que com que Sant Maurici hi ha aigues tortes és molt més gran i hi ha moltes portes d'accés, a Ordesa pràcticament només n'hi ha una per la gent que camina poc, que és la de Torla, doncs han tingut de dir, senyors, avui en dia, avui només poden accedir, la número no el sé, 2.000, 3.000, X persones. Doncs miri, sap què? Que vostè és el 2001. I ja no pot entrar. Ja no entra. Una tercera part dels dies, durant els mesos de juliol i agost, han tingut que baixar la barrera. Però això és positiu, és a dir, és positiu que hi hagi aquest interès per conèixer el territori, per conèixer la natura, i per això també és tan important que anem una mica més enllà del hi ha arbres, hi ha ocells. Abans en parlàvem amb l'Eva Arasa, no?, que ha fet un llibre preciós de poesia parlant dels ametllers, de les oliveres. No hi ha arbres, hi ha ametllers, hi ha oliveres, no hi ha només ocells, hi ha pardals, hi ha merles, hi ha tot un seguit de
de riquesa que forma part del nostre bagatge cultural i que és important que el coneguem. I si no el transmetem, difícilment el passarem. Per descomptat que com a muntanyenc, com a guia i com a llibreter i com a biòleg, penso que l'existència d'aquestes guies com a porta introductòria, perquè si ens volem especialitzar ens n'hem d'anar a guies molt més detallades i molt més avançades, i també com a sistema per enganxar la gent, són uns formats molt adients. Sí, jo és que pensava sobretot quan els vaig veure quan vas amb nens. Sí, estan pensats pel públic familiar, pel públic familiar, bàsicament. Sí, perquè et permet veure, ara m'ho invento, però jo que em poso en situació de mare, però no, és veritat, que vas en una zona que saps que hi ha picots, que hi ha diversos tipus d'ocell, els hi ensenyes abans i aleshores, a veure si trobeu aquest i sabeu com es diu, i aleshores ja és com un joc, i d'aquesta manera, això que costa tant a vegades de fer-los deixar la pantalla i entrar a la natura, doncs és una manera d'entrar a través del joc. Llibre és molt fàcil, permet molt bé fer-ho. Una de les guies que està cuinant-se és justament un sobre rastres i plomes, no? Perquè, aviam, les plantes són molt fàcils, estan quietetes, sí, clar. Pot ser més o menys difícil identificar-les, però ens podem estar mitja hora davant de la planta, que no ens marxarà. Els animals tenen la maleïda mania que l'acabeu en un animal de dos potes marxar corrents, no? Però deixen rastres, deixen el que se n'hi diuen egaròpiles, que són vomitats, bàsicament, parlant clar i català, i si em permeteu també la llicència una mica escatològica, deixen cagarades. Pues a través d'això i de les petjades podem saber en molts casos quins animals hi han en aquell prat, en aquell bosc, en aquell aiguamoll, etcètera, etcètera. Clar. Animals bàsicament terrestres. Els ocells amb uns prismàtics normals també són relativament fàcils d'identificar, perquè com que posen la seva distància, sí, no, i saben perfectament que nosaltres no volem. Clar, van més tranquils. Van molt més tranquils i deixen veure molt més. Per tant, doncs aquesta és una col·lecció que ja veig que té ànims de continuar i d'anar-se ampliant a poc. Sí, el projecte inicial és que hi hagin 10-12 títols. Aquest projecte va sortir durant aquest hivern passat, no l'anterior, i primer es va fer una mica, diguem-li, d'estructura general de la col·lecció, i aquests són els dos primers títols. Doncs serà qüestió d'anar seguint la pista i mai millor dit. Oriol Mossa, moltíssimes gràcies. Recordem els títols d'aquests dos llibres, Plantes remeieres silvestres i l'altre que són Ocells de zones humides, dos llibres que formen part d'aquests dos primers títols de Natura Essencial, aquests llibres de l'editorial Farell, que ens porten aquesta porta oberta a descobrir i a compartir la riquesa de les nostres muntanyes i dels nostres boscos. Moltíssimes gràcies, Oriol. Gràcies a vosaltres. I enhorabona per aquest llibre. Gràcies.